Para, Carla, que estic veient unes cares que no s'entenen de res. Millor comencem en català. Doncs començarem en català. Bon dia a tothom. Som de l'Escola Quatre Vents de Blanes. Jo sóc la Carla. I jo la Lona. Nosaltres i els nostres companys hem fet recerca de com s'inventa un codi escrit, ja que el nostre investigador, l'Alberto Nolar, està especialitzat en la papirassa antiga. Per iniciar la investigació vam treballar 50 alumnes, de 5è A a 5è B. També vam fer una pluja d'idees per decidir el treball que anaven a fer. I després vam votar. Van sortir diferents preguntes, com on es troba el papir, per què escrivim i com s'inventa un idioma. Com veieu, la majoria va votar com s'inventa un idioma, però en comptes d'un idioma van fer com s'inventa un codi escrit. En el següent pas vam veure que 50 alumnes potser eren masses per fer-ho, però tot i així ens vam dividir en 9 grups. Cada grup tenia el seu capità. Una vegada ens vam organitzar, vam tornar a fer una pluja d'idees, marcant els treballs que podia fer cada grup. Un cop feta la pluja d'idees, ens vam repartir les tasques. Un grup va crear el cartell de difusió, un altre va crear un codi, altres van anar a observar els nens de cicle infantil. Uns altres van crear un Excel amb les dades de l'escola, crear unes enquestes a les famílies, a aquaris sisens, etc. Els capitans de cada grup s'encarregaven de centralitzar les feines i abans de cada sessió explicaven com anava el nostre treball. I què és un codi? Per començar la investigació vam fer unes enquestes amb preguntes molt clares. Què és un codi? A veure si farem un treball d'investigació i la gent no sap què és el que fem. Vam fer unes enquestes per a quart i sisè, amb diferents preguntes, però ens vam fixar en dues que eren si sabien que era un codi i els vam posar unes paraules i tenien que dir quants codis hi havia. El més curiós és que el 56% va dir que ho sabia, però a l'hora de posar-ho en pràctica, poca gent ho va fer bé. També vam fer unes enquestes per a les famílies. Per a aquestes enquestes vam fer servir preguntes similars a les de quart i sisè. Aquí ens va sorprendre que la immensa majoria de pares diu que ho té claríssim. El 93% diu que sap què és. Quan analitzem les dades, no és així. Mireu quina diferència en les seves respostes. La bona és aquesta que veieu de color groc. I com veieu, aquí no està el 93% de pares i mares. No analitzis més aquest punt, Carla, que si no algú es posarà de color vermell. Molt bé, continuem amb la nostra investigació. I la nostra escola trobem diferents codis. Un dels nostres grups va fer una recerca de quants alumnes eren estrangers i quants espanyols. Hi ha 97 estrangers i 372 espanyols. Fins i tot ho vam analitzar per cicles. N'hi havia 32 estrangers a cicle infantil, 21 a cicle inicial, 27 a cicle mitjà i 18 a cicle superior. Aquí teniu els nens que tenim d'estrangers de cada país. Com veieu, el Marroc destaca amb 28 nens, Gàmbia i Romania amb 9 i 10. Tenim nens de quasi tots els continents. Us heu fixat? Tenim nens del Marroc, de la Xina, d'Ucraïna. No ens haguéssim imaginat mai que hi havia tants idiomes i codis diferents a l'escola. Com podíem continuar? Les observacions als nens de cicle infantil. Com aprenien el nostre codi els nens de la nostra escola? Vam anar a fer observacions als nens més petits de l'escola, de P3 a P5.
Per observar els nens de P3, P4 i P5, els van fer preguntes a ells i als mestres. Vam seure al seu costat per veure com treballaven i vam extreure una sèrie de conclusions. Aquesta és una fitxa exemple que vam omplir per fer aquesta observació. Com us hem dit, teníem preguntes pels alumnes i pels mestres. Com per exemple, si els agrada escriure, si pronuncien bé les paraules. I aquestes són les conclusions. Els tres que més els hi costa són els que tenen corbes, giren algunes grafies, no controlen la mida de la lletra. Quan escriuen es deixen lletres, la majoria són consonants. Saben el so amb gestos, relacionen so i grafia. Per escriure els has de pronunciar so lletra per lletra i hem vist que els emoticones del WhatsApp se'ls saben molt bé. I ara què? Mireu, ara continuem amb els petits. Els vam dictar diverses paraules per veure si sabíem escriure-les, com cantava, cirera o carro. I així podíem veure si fallaven la B baixa, els accents, la R, etc. Aquí teniu un exemple de P5 i primer. Com veieu, els nens de P5 feien lletra de pal, però els de primer quasi tots feien lligada. I el més curiós és que els nens i nenes escrivien el que escoltaven. Amb la paraula carro, un 82% la va escriure amb R i un 14% amb doble R. Només un 4% va escriure altres lletres. Amb la paraula cirera, un 89% la va escriure amb S. Un 7% la va escriure amb C. Només un 4% va escriure altres lletres. Sabeu el que ens va sobtar molt? Que amb la paraula comprar, un 40% la va escriure molt i un 58% amb U. Pensem que el nen que li dictava va dictar comprar, no comprar. Un cop observat com escrivien els nens més petits, decidim fer un català fàcil. Per què ens compliquem tant per escriure? Vam treure totes les lletres que sonaven igual, com la B baixa, la R, la doble R, la J i la G. Si és el mateix so, per què no posem cirera amb S? No sona igual? Vam eliminar els accents, els guionets, etc. Aquí teniu un resum de tot el que faríem per facilitar el nostre català. Que era pels alumnes de 5è, de l'escola 4 Vents, però estem segurs que signarien totes les escoles de Catalunya. Després del nostre estudi, estem segurs que els nens aprendrien molt més fàcil el nostre català. I estem segurs que amb les dades que hem recollit, els nens de P5 no farien quasi faltes i els de primer no ho farien. I ara us hem de presentar el nostre propi codi. Si ens preguntaven com es feia un codi, què millor que fabricar un? Cal dir, però, que els companys que van crear aquest codi van començar molt abans d'arribar a les conclusions del nostre català fàcil. Va costar molt crear aquest nou codi i estem molt contents de poder presentar-lo. Volem felicitar els companys que el van inventar. Us ho presentem. Es diu Colonori. Sabeu què vol dir? Codi en el nostre codi. I com tot codi, ha de tenir les seves normatives, que són que no existeixen els accents, no hi ha gènere, per fer el plural es subratlla la paraula, s'escriu de dalt a baix i l'última lletra de cada síl·laba no es pronuncia, però sí la de darrera síl·laba. Aquí teniu tot l'idioma colonolí, amb les seves grafies i el seu so. Amb la B baixa, la C, S, doble S, P tancat, la G, la J, la G1, la L, la R, doble R, la T. Aquí teniu les vocals i direu, i on estarà? Doncs no ens van saber dir per què no havíem posat la A. Després de crear el codi, vam arribar a unes conclusions per respondre a la nostra pregunta. La recordeu? Com s'inventa un codi escrit?
Segons la nostra vivència, per crear un codi hem necessitat creació. Tot nou codi necessita molta imaginació. El primer que van fer els nostres companys va ser agafar el nostre alfabet i canviar la grafia, fins que es van adonar que això no era crear un codi, calia fer-ho de zero. Arribar a acords. El grup que va crear el codi estava format per 6 alumnes i no es posaven d'acord en els nous símbols. Imagineu si deixem participar a molta gent. Un codi només el pot crear un grup reduït de persones. Explicar. Cal explicar un codi és elemental, perquè si ens el quedem no arribaria a ningú lloc. Pràctic i útil. Ha de ser pràctic. Aquest és el punt on més ens hem esforçat. Nosaltres era el que volíem, que el felicités la feina. Que sigui fàcil d'aprendre. Per últim, busquem un codi que sigui fàcil d'aprendre, que no pensem que aquest que hem fet sigui molt fàcil. Let's go click, let's take. Una altra vegada, Carla, digue-ho en català. Sí, és veritat. Esperem que us hagi agradat i gràcies per escoltar-nos.